Daniel, Macrina i Camilo en eixa carrossa on simulen el Rodella, amb l'acompanyant, el guardià del capità Larrac, sempre just davant i que antigament protegia amb el seu escut. Van en vestimentes també molt inspirades en la fila magenta i que ja donen a entendre com pot ser el capità i el seu vestit. Comença de nou la peça Gentama. Just darrere de Rodelles apareix el segon dels pebeters d'esta vesprada. Arrastrat per moros, difonen pel carrer de Sant Nicolau essència de jasmí. A poc a poc la música mora va barrejant-se. Arriba el moment de l'agrupació musical Divi, que està interpretant la peça Magenta, una peça de José María Valls Satorres, el director Jordi Ripoll, i que just va acompanyant a la carrossa dels Emirs. Ahí veiem eixa carrossa dels Emirs, un disseny, obra de nou de Jordi Cellers. Arriben els Emirs del capità. Quatre cavalls segueixen a la carrossa dels Emirs, amb els seus genets corresponents. El cavall, eixe fester de ple dret de la festa, que amb eixos balls, amb eixos passos, sembla també disfrutar de la música festera. I si tornem de nou a la música i tornem a començar una conversa amb el nostre convidat d'esta vesprada, Juan Tomàs, comentar l'evolució de la festa. Juan, vostè coneix molt la festa alcoiana, coneix la seva evolució. Cap a on aniria la festa alcoiana?
Doncs mira, jo us començaré per dir una cosa molt breu i que vol dir tot. Sempre n'hi ha un dit en Alcoi que dia sempre, en moros cristians, a les 5 el capital a la plaça. Són les 6 menys 23, efecte. Vull dir-te, l'evolució, qui mos diria que un dit de tota la vida quedaria ja fa molts anys fora de lloc? L'evolució de la festa, igual com l'evolució de la música dins de la festa, és algo tan futurible, tan impossible de dir, que jo penso que en tanta problemàtica actual i tan àmplia que és, penso que n'hi hauria que dir com en periodisme. Per favor, dona'm el titular, no? I el titular és que per on va? Pues jo penso que està enriquint-se. A mi n'hi ha un problema que sí que és important, no? I parla ja no sols com a músic, parla en general. I és una simple qüestió econòmica, no? De com està encarint-se la festa a molts nivells. I jo penso que una festa és per a tot un poble, ja sigui Alcoi, o per a tota la nostra comunitat, i per tant, el futur tindrà que cada volta veure més la qüestió de que siga, com ho és actualment, una festa popular. I tindrà que continuar lluitant perquè sigui així sempre. Sàvies paraules de Juan Tomàs, que parla en coneixement de causa. De fet, enguany té una celebració molt especial. Enguany es complixen 25 anys d'una discogràfica i d'una idea molt bonica, que és d'eternitzar, podem dir-ho d'alguna manera, la música festera. Es diu Ja baixen. Ja baixen és l'expressió utilitzada a Alcoi, que defineix molt bé que és la baixada per Sant Nicolau. Però abans d'entrar directament amb Ja baixen, anem a fer una xicoteta parèntesi per contar-los el que estem veient. Ara parlarem de Ja baixen, perquè justament ara Ja baixen el quart ballet de la vesprada. És El Carme, una creació d'Anna Calvo. Les ballarines arriben al Jardí Moro. És un ball floral amb to exòtic i nimfàtic. El somni i la màgia a la vora de l'aigua i entre la vegetació. Anna Calvo, també una gran de les festes alcoianes, ens delecta amb este ballet, El Carme. Estem veient un seguici predominat sobretot per la percussió. Peces noves com esta que acompanyava el ballet d'Anna Calvo, que du per nom Albelana, i que tornem a veure amb les evolucions d'estes ballarines professionals alcoianes. Ahí veiem a Anna Calvo, la coreògrafa que ha ideat esta creació del Carme. Aplaudiments del públic concentrat durant tot el carrer Sant Nicolau mentre tornen a sonar els timbals d'un ballet que, parlant l'altre dia en Anna, em comentava que era molt senzill i moltes vegades en la senzillesa està la bellesa del ball, que no per més carregar més els passos i les evolucions és més bonic. Possiblement, ja justificant un poc, criticant un poquet, sàviament un poquet del tema, possiblement un poquet de ritme, de musiqueta li hauria vingut un poquet millor, més sensualitat. Més sucre, més dolç. Exacte. Més ràpid possible. Indudablement, però bueno, tota concepció té el seu sentit, pot agradar-te o no. Tercer PBT de la vesprada. Esta vegada, els carrers del centre d'Alcoi
s'inunden d'olor a timonet, una herba tan extesa al llarg d'estes serres de l'interior de la província d'Alacant. Olor a timonet. En uns moments veurem aparèixer el capità Al-Larrac a la representació del cabdil moro que el 1276 va arribar al Coll per conquerir-la. En uns moments, immediatament després d'este grup de ball d'Anna Calvo. Un grup de guàrdia omeia precedeix en processó al capità de la mitja lluna. De nou tornen els dissenys d'Alejandro Soler d'estes joves que s'anomena Guàrdia Omeia. Molt bona vesprada, Carolina. En este precís moment, el capità de les tropes mores, Camilo Albero, arriba al centre de la festa, al centre d'Alcoi. Representa un Al-Larrac, un cabdil moro triomfant. Un capità moro que acudeix al Coll per conquerir la ciutat. El senyor d'Alcalà de la Jovada vol conquerir el Coll amb una gran ostentació de la seva riquesa i està sent un seguici amb tres sentits, amb l'olfat, olor de fragàncies en pebeters,
amb l'oïda, la música envolvent, la música mora, com poden tots vostès escoltar. I la vista, el color predominant, el color magenta, perquè la filà que ostenta la capitania del 2005 és la filà magenta. I en esta majestuosa, impressionant carrossa, Camilo Albero arriba davant de les nostres càmeres en directe per a el programa Punt de Mira. Impressionant. Darrere li segueix una impressionant també banda de música. És la Unió Musical L'Illa de Benidorm, que està interpretant la peça Anabel. Com poden veure, el centre de la ciutat en estos moments s'esfonsa. Observen quina estampa. En este moment, el capità arriba a la plaça fortificada d'Alcoi. És el moment màxim d'esta vesprada de l'entrada mora. Senyores i senyors, el capità Moro arriba a la plaça d'Alcoi. Vol conquerir la ciutat. Un grup de trompetes el reben i des de la carrossa el contesten. És una impressionant carrossa i meravellós vestit el que du el capità Moro del 2005, Camilo Albero. Repiquen les campanes de Santa Maria amb l'arribada del representant Moro. Repiquen quan arriba a l'Arrac, a la plaça. La guerra, desgraciadament, no té volta enrere. Ahí està, amb eix imponent turbant, també amb tonalitats magenta, obra de Jordi Cellers, que ha jugat perfectament amb els tons os, amb el tos beix, amb el color magenta que dona nom a la filà del capità. Tota la plaça de la Bandeja ha emmudit en l'entrada, no s'ha sentit ninguna banda en para tots, han sonat les trompetes, la fanfarra per donar la benvinguda a Camilo Albero, ha començat a repicar en Santa Maria i de nou la festa continua i l'entrada segueix cap avall. Li seguiran els seus esclaus, la esquadra de negres, la guàrdia més fidel del capità. Tota una sorpresa que volen donar a la ciutat d'Alcoi. Anem a guardar el secret fins a l'últim moment perquè només podem avançar-nos que és un disseny molt original i molt tribal. I de fons, sempre present,
El castell, aquest castell que té més de 110 anys d'història, va ser fet el 1895, crec recordar, obra dels germans Aznar, i que encara any rere any continua plantant-se i que té una estranya tradició. Es planta al començament d'abril i sempre diuen així al coll que ha de banyar-se. Què vol dir això? Pues que sempre té que ploure en abril, cosa normal per altra banda, però que any que no es banya, mal auguri. Ahí estem veient per la part de darrere el castell de la plaça, que complix 110 anys, molts anys, perquè ja diem abans que aquesta festa es compta sempre per centenars, vamos. I amb esta imatge general de la plaça d'Espanya i mentre esperem l'esquadra de negres, anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida. Molt bona vesprada, de nou en directe des d'Alcoi, quan veiem aparèixer la espectacular esquadra de negres de la Filà Magenta. Una esquadra original, una esquadra tribal, una esquadra obra de Jordi Cellers. Impressionant esta mirada del front de l'esquadra de negres, el color magenta sempre present, cuiro, pell i eixes perruques fetes amb pèl de cavall. Guerrer és l'acompanyament més fidel del capità Camilo Albero. Ahí estem veient-los arribar en estos moments a desfilar, millor dit, pel carrer Sant Nicolau, quan baixen amb la Unió Musical l'Avanç del Campello, una banda que ja s'ha fet clàssica en aquestes festes, que ja d'un moltíssims anys desfilant i que amb el centenar de músics interpreten eixa nova marxa mora. I després de despedir l'esquadra de negres, el quint ballet de la vesprada i final ja del seguici de la Magenta. Atenció, perquè arriba el mercader d'esclaus, una coreografia d'Anna Botella. De nou, Anna Botella l'hem vist este matí i la veiem esta vesprada. Representa la compra-venda d'esclaves, d'eixes joves negres que ballaven a la terra africana i que després entraven al Palau Reial i que descansaven plàcidament als vergels i que eren ara elegides per a l'harem. És el mercader d'esclaus. Es tanca el cercle. Al ritme de baladí i marsuf, ritmes àrabs, arriben les ballarides d'Anna Botella. I tancant el seguici, com ja és tradició, la carrossa del cop de la Magenta. El cop, eixa figura en tota fila, abans el tresorer, i que ara té un valor simbòlic. En este cas és Vicent Boronat,
Boro, el que tanca el cop de la Magenta i el seu seguici. A veure si tenim possibilitat de veure un poc més d'este mercat d'esclaves d'Anna Botella. Són trajes originaris d'Egipte. I que han passat com una exhalació per davant de nosaltres. A veure si hi ha sort i podem tornar-les a veure així en la plaça de la Bandeja. Repetim, el mercader d'esclaves, amb música, baladí i marsuf. Eixes negres que veiem ballar a la seva terra africana, que després jugaven amb el sultà al Palau Reial i que després descansaven plàcidament als vergels o ballaven al so de la música amb la dansa del vel, ara són comprades i venudes en el mercat d'esclaves.